Bé, bona tarda a tots i a totes, totes és un dia. Som aquí perquè, com a Esquerra Republicana de Catalunya, amb el suport de la comarcal d'Osona, però també de la nostra gent del grup municipal, i en aquest cas de la secció local de Pedroles, tenim una idea molt clara, que és que els acords s'han de complir. En un país on sempre es parla de les administracions públiques com un motor de desenvolupament, per les administracions com un paper definitiu, a l'hora de consagrar el territori, de modular les necessitats que té el territori, avui ens trobem a Folgueroles amb un incompliment gran, clar i obscè de Red Eléctrica Española. Durant molt de temps, Esquerra Republicana es va oposar a la construcció de les línies de molta alta tensió. Entenem que un país com Catalunya, densament poblat, amb una part important d'àmbit rural, de parc rural, de parc agrari, necessitem espai. I que la companyia elèctrica, en aquest cas la Transport Red Eléctrica Española, com ho ha fet també moltes vegades Endesa a Catalunya, no ha tingut cap respecte pel territori, les necessitats dels municipis i el pas de les línies d'alta tensió a les zones urbanes, a les zones més poblades. En aquest sentit, nosaltres ens oposàvem a la construcció d'un AMAT tal com es volia fer, al mig de les zones naturals, per zones protegides, tocant els centres urbans, passant pel costat de zones poblades. Per tant, en aquesta línia, Esquerra Republicana va estar sempre en contra. Van ser moltes les crítiques contra Esquerra Republicana i d'altres opcions polítiques perquè ens oposàvem als plans de la Red Eléctrica Española, als plans d'Endesa i en aquest cas també d'alguns partits que van donar suport a la línia d'alta tensió. El compromís oral que va fer la companyia va ser desmantellar l'antiga xarxa elèctrica. Avui tenim aquí un exemple darrere nostre de com la Red Eléctrica Española ha incomplert els seus compromisos. L'obligació d'un govern, de l'actual govern de Catalunya, però també de l'anterior, però de l'actual, que és qui està governant, el govern de Convergència i Unió, és obligar a Red Eléctrica a fer, materialitzar els seus compromisos, és a dir, a desmantellar tota aquesta xarxa que avui en dia ja no hi hauria de ser, perquè el compromís oral i escrit de Red Eléctrica era desfeu. A tal fi, el que ha fet Esquerra Republicana, el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, és presentar una resolució, la tenim ja a la Comissió d'Indústria del Parlament de Catalunya, és una resolució que es veurà, que demanarem a tots els grups que per coherència la votin a favor, els que estaven a favor de la mar com els que estàvem en contra de la línia de molta alta tensió, però que en definitiva tothom va convenir que una vegada feta la línia de molta alta tensió es havia de desmantellar tota l'antiga estructura de Red Eléctrica Española. Aquesta és la resolució que vàrem presentar al Parlament de Catalunya i ja hem avançat de que si no s'aprova aquesta resolució i el govern de Catalunya no actua en un termini correcte de temps, el que es plantejarem és fer una llei. Una llei que obligui les companyies a vetllar per l'entorn, a vetllar per la protecció de l'entorn i a desmantellar aquelles línies que siguin sobreres. I per tant, és un clam que li fem al govern de Catalunya. Li demanarem al govern de Convergència i Unió que sigui coherent amb allò que va defensar. Van ser els primers interessats en fer la mat. Li demanarem al govern de Convergència i Unió que compleixi la paraula també, perquè ells van comprometre que es desmantellaria tota aquesta estructura una vegada feta la nova línia de molta alta tensió. I finalment, demanar-li també al govern de Madrid, perquè també ho votarem a Madrid, que gestioni amb Red Eléctrica les accions necessàries per desmantellar aquesta xarxa. Quin és el problema? El sabem prou bé. Sabem que les companyies elèctriques avui, tant les de distribució, com és el cas d'Endesa, com les de transport, el cas de Red Eléctrica, són empreses en mans privades, en un sector com l'elèctric que genera grans beneficis. Per tant, costa d'entendre la ciutadania, costa d'entendre la gent, com avui en dia encara, Red Eléctrica no ha fet la feina i no ha complert amb el compromís. Sabem quins són els amplis i grans beneficis que tenen les companyies elèctriques, repeteixo, tant les de transport com les de distribució. Per això nosaltres sempre hem defensat que les companyies elèctriques haurien d'estar en mans públiques. No només regulades, sinó en mans públiques, perquè en definitiva els interessos i els beneficis que generen les grans companyies haurien de ser per la preservació del medi, per un sistema elèctric de qualitat, de no impacte ambiental i que fos respectuós també amb tot el territori, que pogués arribar amb la millor qualitat a tot el territori. No és així. Està en mans privades, però tot i així, si són mans privades, no implica que no hagi de complir els seus compromisos. I per tant, el compromís d'Esquerra Republicana a Folgueroles, a la comarca d'Osona, però arreu de Catalunya, és que Red Eléctrica Española ha de complir els seus compromisos. Ha de desmantellar l'antiga xarxa i ha de ser conscient que l'entorn i la protecció del medi ambient i la protecció també dels nuclis urbans és una necessitat i forma part de les seves obligacions.